ATV.cat. Viu el present. Bueno, aquí estem per Fira Sant Antoni, aquí al Vapor Borés, que senteu per darrere els sorolls, i estem amb dos artistes genials, que estem amb en Fermín Colomer i en Gerard Roca. Hola, com estem? Bé, bon dia. Bé, molt bé, content d'estar aquí a aquesta fira. Felicitats, sobretot, per començar, pel lloc, per l'exhibició. Com és que esteu aquí? Aquesta és una sala que no es havia fet servir mai per exposicions i en Tomàs Vilà, que és un dels pintors que exposem, un any va decidir que podia ser una bona sala per fer exposicions d'art. I ell va ser el que va redescobrir aquesta sala, no? I aquest any vam dir, com que va ser un èxit la seva exposició, perquè no ens ajuntem 4 artistes i ja ho consolidem com una sala d'art del poble, que seria la sala d'exposicions del Vapor de la Borés. Perfecte. I sou dos, tres artistes, ja en són 4 artistes, digueu. Qui sou? Som en Gerard Roca, hi ha l'Enric Rubió, que és el que es cuida de l'Escola Municipal de Pintura d'aquí Anglès, en Tomàs Vilà, que és un gran artista reconegut de la Cellera, i jo, que sóc en Fermín Colomer. Doncs tenim artistes d'Anglès, de la Cellera i Olot i el Postral. La Cellera en Tomàs, Sant Feliu en Fermín, Olot l'Enric i Anglès jo. Doncs has agafat 4 llocs molt separats i portar-los tots en un lloc concret, que aquí és Anglès. Doncs felicitats per una exhibició genial. Ara anem a veure alguns quadros. Les invincibles, ces impossibles, toutes ces histoires qu'on s'invente au creux de nos lits, les pas discibles, les incomprises, toutes ces idées noires qu'on déterre à chaque enfant. Les adultères, morales amères, qu'on arpente subversives et délétères, ces petites affaires où l'on s'affaire à lutter toujours en dedans de soi. Serà una cosa fixa això o serà puntual? Segurament intentarem que, si més no per la Fira de Sant Antoni, poder fer una exposició, com a mínim una anual. Després ja es veurà si més gent vol aprofitar la sala i d'aquesta manera també el vapor es pot visitar i tot ajuda a conèixer la història del poble. Seria una bona manera d'això, de tenir aquest lloc obert, que està tancat, la majoria del temps de l'any està tancat. A veure si aconseguim aportar més vida aquí a Anglès. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I ens veiem, merci. Anthony James, ATV.cat. Celle qui fusille, qui déshabille, toutes celles qui tracent des racontars à mes cauchemars, ces ailes au cœur, mes détracteurs, empêchant l'amour de se glisser dans mes instants.